Un any més, Esparreguera viu l'alegria de la seva festa major. Aquest diumenge 13 de juliol de l'any 2008, el tret de sortida de la cercavila ha estat donat per les campanes d'Esparreguera, amb el seu sonat repic a 1:15 del migdia. El recorregut pel carrer de Cavallers, plaça de l'Ajuntament, carrer Gran, plaça de Santa Eulàlia, carrer Montserrat, cantó de Calbeco, carrer Ferran Puig, carrer dels Arbres, plaça de la Constitució, carrer de l'Hospital i finalment carrer de Cavallers novament. Veieu l'ambient de la nostra festa gran.